Gràcies per deixar-me vindre aquí amb vosaltres i desitjar-vos un bon Nadal com cada any. En primer, aquest any no ens pot acompanyar el Josep Baldomà perquè, degut al fred i estava una miqueta fotut i m'ha dit, diu, demana'm disculpes, li he sabut molt de greu de no poder estar aquí amb nosaltres, però jo us desitjo un bon Nadal en nom d'ell. Llavors, què us puc dir jo? Estic molt content d'estar aquí. Faig d'alcalde, però jo no puc ser el vostre alcalde, perquè vosaltres sou els meus mestres. Sou la gent que jo m'agradaria saber la meitat del que sabeu vosaltres, solament per experiència i sabidoria, evidentment. I l'únic que us puc dir, moltes gràcies per tot el que hem après de vosaltres, que pocs o molts, tots ens heu ensenyat coses, i un feliç Nadal i un pròsper any. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres. El 29 a les 11, perquè valen la pena, són magnífics. Que vagi molt bé el Nadal, Sant Esteve i fins diumenge. Vale? Bueno, ara que vinguin els cantaires, que han de venir, i els que no surtin aquí també canteu igualment, eh? El Santa Nit, el Mai de la Mare i el Fum Fum. Santa nit, plàcida nit, dels pastors van servir, aleluia que els àngels cantar.
fum, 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 que en dia més gran mentida, fum.